Vaig una mica cagat, perquè abans ja m'he trobat ja un sniper allà apuntant cap als arbres. O sigui que en qualsevol moment tinc penya aquí mirant-me, tio. Entenc que tampoc no em fotran un tiro al cap, no? O sigui, abans miraran que sóc una persona, no? Molt bon dia. Acabem de sortir de l'estació de Maçanet-Massanes i avui anem a dos pobles. És la primera ruta que gravo, que anem a dos municipis, però sobretot anem a un molt especial perquè hi ha un personatge molt característic de Catalunya, que és d'allà, que és Sant Feliu de Buixalleu. Entenc que els que sigueu fans del foraster suposo que ja sabreu que d'allà és Quim Masferrer. O sigui, em fa il·lusió perquè a més veurem no sé si és un hostal o un restaurant que tenen allà al poble, el nucli, diguem, antic. Crec que només hi ha el restaurant i l'església. Però abans d'arribar a Sant Feliu, passarem primer per Massanes, que també és un dels municipis que jo encara no havia estat. I sobretot és especial perquè això, és que, bueno, aquí us ensenyo l'estació, però l'estació de Maçanet-Massanes és mítica perquè és com on acaba les 6 zones de rodalies i on pots anar fins a la T-Jove, és el límit on pots anar. La idea d'avui és fer 24 quilòmetres i 560 metres de desnivell, a veure quan acaba això al final, perquè la primera ruta també era de 24 quilòmetres i al final se'n va allargar la cosa. L'únic que ahir va ploure i estic trobant tots aquests camins, tots plens d'aigua i de fang. Jo crec que avui es pot liar una mica la ruta, I per cert, que estic gravant això un 14 de febrer, així que felicitats al Puig, un amic nostre, que a veure si s'apunta algun dia d'aquests a fotre rutilla amb mi. I hi ha poques rutes em queden per territori Baix Montseny, perquè ara estava mirant i tinc, doncs això, de Sant Feliu i tota la part de la Selva, que algun ja n'havia fet, i així més a prop només em queda Riells i Viabrea, que ja aniré un altre dia perquè, encara que estigui aquí al costat, la ruta d'avui suficient és com per haver de fotre'm ara també una altra pujada, perquè el problema és que està a Viabrea, que és una urbanització, que tampoc té molt misteri, molt a prop de la carretera, però Riells, que és el poblet, està molt, molt amunt a dins del Montseny. Hòstia, tu, mira què deia. Mira, Massanes està aquí a prop de l'estació, ara arribarem en res, però a la càmera no es notarà. Però això fot una pendent que al·lucines i dura una estona, Que no estiguin aquí a la meitat dels metres de desnivell de la ruta d'avui, tu. Mare de Déu, senyor, tu. M'acaba de fulminar. Crec que han sigut uns 130 metres de desnivell en... Posa-li 500-600 metres, O sigui, no arriba, no sé si arriba... Si en menys d'un quilòmetre, segur. I ara ja sí, benvinguts a Massanes. Aquest municipi té només 882 habitants i, com he dit abans, està a la comarca de la Selva. Toca test número 3 d'aigües. A veure què tal. Em sap malament dir-ho, però crec que 7,22 de Sant Salvador a Guardiola, doncs aquesta li posaré 6,96. Ho sento, Bueno, baixem ja de l'ermita de Sant Roc i ara sí que anem al poble. Anem a veure l'església i poca cosa més perquè és molt petit també aquest poble. Un record de la setmana passada. Anava a dir que estem a l'Ajuntament, però he vist aquí, mira, de moment es veu que s'han traslladat. No feia falta caminar massa, està literalment al costat de l'altre. I ara ja sí, havent visitat l'església, podem dir que Massanes, municipi número 297 de la col·lecció. Allà sí, sortim de Massanes i el nostre pròxim destí és Sant Feliu de Buixalleu. Mira, allà al fons, tot allò que hi ha allà darrere és el Montseny. No sé què fer perquè posa que mateix està l'àrea restringida per batuda de senglars. Que he de seguir, no? Tampoc tinc altre, jo. Vaig una mica cagat, perquè abans ja m'he trobat... Bueno, no sé, l'he intentat gravar, però n'he trobat ja un sniper allà apuntant cap als arbres. O sigui que en qualsevol moment tinc penya aquí mirant-me, tio. Entenc que tampoc no em fotran un tiro al cap, no? O sigui, abans miraran que sóc una persona, no? Un altre caçador. Mireu. Sant Feliu de Buixalleu, ja estem a dins del terme municipal. Bueno, ara ja fa estona que no em trobo a ningú, ni ningú rètol ni res. Crec que ja he sortit de zona de caça, tu, però què passa malament, Em feia una miqueta de coseta, tio. Ara hi ha camperos i en qualsevol moment em casquen, tio. Bueno, ara ja ens encaminem cap a la carretera, que aquesta ja sí que és la carretera final que ja ens puja fins a Sant Feliu. I a més és tota la que hem de baixar fins a anar als altres nuclis, perquè com Sant Feliu és tan petitó, té molts nuclis i visitarem uns quants avui. I ara ja sí, benvinguts a Sant Feliu de Buixalleu. I aquí tenim el cartell, restaurant Masferrer. Potser ens trobem el Quim per aquí polorant pel poble. Està ple de cotxes, tio. O sigui, tot deuen estar al restaurant, tots ara mateix campant. Anem a menjar una miqueta de fruiteta, tu. Bueno, taronja menjada, així que ja toca baixar. I ara, pròxima parada,
és el segon nucli de Sant Feliu, que és Grions, que allà sí que hi ha més casetes almenys, perquè aquí és el restaurant i l'església, simplement. Anem fent l'acció humanitària, a treure aquests pedrolos de la carretera, que si no ja m'ho conec. Aquest Nadal ja en el meu poble ens vam trobar un cotxe, davant nostre venia de cara i havia plogut, anava a tota hòstia, a més quasi ens xoca a nosaltres, i el meu pare diu, cuidao que aquest es fotrà a la pinya. I en el moment diu, se l'ha fotut. Em giro així, i sí, vaig veure com volcava, literalment es va quedar amb el cap per avall, i va fotre la voltareta, i el tio, per sort, no li va passar absolutament res, però anava amb nosaltres i anava al darrere nostre, anava el cotxe dels meus tiets amb els meus cosins, que són nens petits, i va estar de miracle que no els xoca a ells. I també la idea, que ja em veieu que vaig amb la jaqueta del Villarreal, que és el meu equip, és gravar vídeos també fora de Catalunya, perquè, per exemple, el meu poble, que és el que us estava explicant ara, que es diu Ludiente, és un poble de la Comunitat Valenciana, que està a l'interior de Castelló, a l'Alto Mijares, i també em molaria molt, doncs, això, gravar vídeos per allà per Castelló, o si vaig per alguna rutilla, doncs, per altres bandes d'Espanya o coses, doncs, la idea també és gravar. I ara ja hem superat la meitat de la ruta, però a més ara és tot baixada. I ara estic caient que crec que és el 5è Sant Feliu que visito, perquè avui hem fet Sant Feliu de Buixalleu, he fet Sant Feliu de Guíxols, Sant Feliu de Llobregat, Sant Feliu de Codines i Sant Feliu Sasserra. O sigui que diria que és el 5è Sant Feliu, si no m'estic deixant ningú. Bueno, ja estem a punt d'arribar a Grions, que està a 2 curves d'aquí més o menys, però la meva intenció, a veure si puc, és arribar abans de les 4:15 a l'estació d'Hostalric, perquè comença el partit del Villarreal Getafe i m'agradaria veure'l tranquil. Bé, Grions, ja estem aquí. He de que fot una olor a menjar que flipes. Mira, ho estic veient, és que no vull apuntar molt, però estan fotent allà barbacoa. Crec que està olor a calçots, diria. Uah, aigua de Grions, la millor de totes de moment. És que està boníssima, 9,56. Pedazo d'aigua. Mira, us apunto dissimuladament, però no sé si es veu, allà darrere meu. Allà a la casa, tu, s'estan fotent una comilona. Bueno, ara estan cuinant. Va una mica tard, perquè són les 3 i pico. I ara crec que ja passarem per l'últim nucli de Sant Feliu que veurem, que crec que es diu Gaserans, no sé si l'estic liant, i després baixarem fins a baix de tot, que és on està l'Ajuntament, que suposo que és molt nou i l'han construït allà baix de tot perquè deu ser més accessible per arribar des de la carretera. Però mireu, una passada aquí de plana, i ja després de l'Ajuntament, tot recte fins a l'estació d'Hostalric. Mireu, i ara ens trobem aquí la riera d'Arbúcies, que cau amb força, l'aigua. Que guapo. Tots els llocs on estem anant, amb aigua que t'hi cagues. Ole. I al voltant d'aquesta bardor impressionant, que és una locura, En persona es veu superbrillant tot. Doncs ja estem a Gaserans, que és això que hi ha aquí. Aquí darrere ja hi ha alguna casa. Mireu, allà al fons, allò que es veu allà un castellet i el poble, allò és Hostalric. Però que m'anava a fotre un plàtan i jo també he vist aquestes vistaques i us volia ensenyar. Mireu aquí. Tot de vacances. Ara sí, passant per sobre de les vies del tren i ara en breus, allà davant, tenim l'Ajuntament. I ara ja sí, oficialment, Sant Feliu de Buixalleu, municipi número 298 de la col·lecció. L'Ajuntament està totalment sol, però té un pedazo de plaça, aquí un parque, i darrere hi ha una escola, que deu ser l'única escola del municipi. Ara ja sí, no es veu res, no? Va, es veu una miqueta. M'he connectat al Villarreal i cap a l'estació d'Hostalric. En Saga ja estava acabant, estic al costat d'Hostalric, i com no, la mare que em va parir. Hòstia, tio, i ara com collons jo vaig a Hostalric. Bueno, per sort he trobat una adreçada no molt llarga i a més m'he trobat aquesta escultura tan friqui d'aquí. Ara sí que aquí tenim el pont que de veritat travessa la riera d'Arbúcies. Entrem d'una vegada a Hostalric, tu. I ara ja sí que la cameta sí que està una miqueta ja al límit. L'estació d'Hostalric, final de trajecte. Final han sigut 25,3 quilòmetres més o menys i em despedeixo ràpid perquè el tren passa en 4 minuts, diria. Així que moltes gràcies per veure el vídeo i fins a la següent ruta. Adéu!